Som-hi! Com vos comentàvem, començant sempre a Manu en tu, a Canal 4 Televisió, amb això i allò. I així que tenim en nosaltres, en Expressi, del Grup Güell, de l'Associació Ciutadana Grup Güell, amb el nostre amic, en Xisco Bausà. Xisco, molt bon vespre. Molt bon vespre. Què tal, com estàs? Constipat. Constipat, escolta, l'altre programa que enyoràvem, estàs constipat, però és que amb aquest canvi de temps ja no sabem ni la roba. No, em vas constipar l'altre dia aquí, que em vas passar aire condicionat a tota pastilla. Ho vaig fer posta. Ho vaig fer posta. Conta-mos, amb qui has vengut? Hem vingut amb Ana Maria, que és la presidenta de l'associació Som d'aquí, que és un grup que el dia 6 de setembre, que vam fer la trobada de música i ball mallorquí, va cantar el seu grup, molt bé, i des d'aquest moment és una bona amiga nostra. Ah, doncs molt bé, doncs, si és amiga vostra, por ende, si te pareix bé, és amiga nostra. No és així? No, Som aquí, que és l'eslògan de Grup 4. No me cerquis les pessigolles, Xisco. Bueno, de pressi a pressi, tiro perquè me toca. Què tal, com estàs? Fantàstic, Mel. Benvinguda i... I estar aquí amb tu encara millor. Pues jo... Conèixer personalment, això és guai. I de jo encantadíssim. Va ser una passada, la veritat, l'iniciativa d'en Xisco i del Grup Güell, allà a Son Moix, en aquella Porta 5, amb aquesta trobada tant de ball de bot, tan mallorquina, tant de la nostra, no? Sí, sí, molt. Va ser molt bo i molta gent. Vull dir, podia haver més gent perquè hi havia moltes festes per Palma, però així mateix va estar bé. I després hi havia molt de grupos, el grup nostre, que el duc jo i la meva parella, ja fa 12 anys, i fem de tot. Fem ballades populars, habaneres, cançons i de tot. Folklore mallorquí i ballades populars. I Som aquí. El grup Som d'aquí. Som d'aquí. Som d'aquí. Som d'aquí, ja fa 12 anys. Fa 12 anys. Sí. I feis, pues, el que xerram, des de tot, boleros... De tot, el que ens demanen. Anem per tot, residències, i ara per les festes d'estiu en les barriades. Ah, que bé. On ens criden, allà sempre estem. On disfrutem més són les residències, perquè fem participar la gent de les residències. I això és molt important. Molt. Molt, perquè quan entrem allà, ai, quan tornareu a venir, quan tornareu a venir? Els agrada molt. Me donaràs la raó, en Xisco, jo i els nostres amics, perquè sempre tenim el protagonisme perquè donem la cara, ja ho sabeu, però sempre tenim la gent gran molt present, no? Sempre. I la gent amb problemes de mobilitat i els més vulnerables. Ho intentem, no és així? Però la gent de la tercera edat, de clubs i de distintes associacions, són molt agraïdes. És a dir, quan vas a veure-los o tal, jo no sé si te passa el que jo not de tota la gent que mos escolta a Ràdio Murta i de més, que és gent molt agraïda. Molt, però molt agraïda. Ja dic, quan vas a cantar un puesto així, és que hasta se te posen a plegar perquè els fas cantar cançons antigues, que ells se'n recorden. Dic, ara cantarem una cançó que segur que no la sabeu. Posem a cantar i ja se posen drets a ballar i a cantar. I això a nosaltres també ens emociona molt. I lo guapo és, entre altres coses, quan veus aquests predins, però jo avui ho comentava, que després tindrem a Marisa Rojas, a Marga Pocovina, a Espessurada, que fan un trio de divas que canten cançons d'altre temps, que diuen, lo bo és que gent jove te canta cançons, me comentaven, de Salomé, de Saltre, de no sé què, i dius, i quan són dels temps, no dels pares, dels predins. Està molt bé això, no? De recuperar un poquet aquesta essència. Sí, hi ha gent jove que jo també ho sento, que tal com dius, que gent dels anys 70, 60, i els agrada les cançons aquestes. I això també és molt important. Xisco, has dit que has estat un poc constipat i tal, jo te veig un poc embromat, i no és broma, però què ha estat? Que han hagut de plaçar aquesta festa amb aquestes ganes, que tu saps que jo anava a venir amb tu el primer. Exactament, però bé, primer de tot, la seguretat dels participants i dels nostres voluntaris. Molt bé, Dana, que pot ser dolenta. Avui mateix de Ciment m'han enviat el correu dient que havia d'actuar també el que fan barriades i l'anulen i no podem... No mos podem jugar. No podem jugar. No podem arribar-nos a fer una cosa d'aquestes
Però bé, ho farem un altre dia, no passa res. Nosaltres ja tenim preparat tot l'any que ve, com sempre s'ha quedat un any menontat. El més segur que el que van fer de música A Son Moix. a Sant Moix, si hi ha el més segur que és, si no s'ha equivocat, perquè volen fer com a la marxa d'Argüella. El primer dissabte, el primer diumenge... Marcaró, que cada any quedi marcada la fetge. Crec que és dia 6 de setembre, el dia 5 de setembre, si hi ha el primer dissabte de setembre, la pujada en el castell de l'any que ve, si hi ha el primer diumenge d'octubre, ja està tot preparat, avui mateix ja han passat els papers a l'Institut Municipal de Deports, estem intentant fer alguna cosa també en joventut, com tu saps, nosaltres fem la trobada de gent gran a Lluc dia 10 de maig. Amb un èxit de més de 1.000 persones. No poden més perquè caben més. Sí. I el que diu tu, són gent molt agraïda, vol que passen gust perquè tenim un problema. Jo sempre dic el mateix. Jo Güell m'ha donat vida perquè me dona feina i me dona que puixarà molta gent. He conegut la Maria, l'altre van conèixer l'Isabel de l'Asunción i vaig conèixer gent. Però hem de pensar que la nostra gent major, nosaltres som jovenets, encara no som Marieta. Bueno, no faltaria més. Encara hem de fer No, només tenim 20 anys. Exactament. No en tenim més. De petits. En Serrat cantava aquella de fa 20 anys que tinc 20 anys Exacte, i ara sí. té 80. Sí, exacte. O sigui, l'ha cantada ja 4 vegades. 4 vegades. Aquesta gent el que necessita és trobar-se, xerrar, i això és guapo. I el que hem de fer és, com sempre hem dit, i amb això tu i jo, coses rares, estem d'acord, és potenciar la nostra cultura, la nostra música, els nostres balls. Per què és que a la gent li agrada la música del nostre temps? Per què no fa música? Ja. Una cançó, sentir, no sé, un bolero, la música hi canta. Ja. I era poesia, s'ha perdut el romanticisme. Aquella cosa, jo m'agrada molt... Aquella classe, vols dir, classe. Si jo m'agrada la sarsuela, el ball mallorquí, m'encanta la música nostra mallorquina. Tot el que és nostre m'encanta. I saps? saps? El frit mallorquí, el sort brut, el cervell... Això ho crec, això ho crec. I allò me'n cal també, eh? Això ho crec també. Fas tot que no he menjat. Me'n cal, està bé, sí. Mos va bé tot el nostre mos va bé. Quan mos xerraves de la música, hi ha cançons, per exemple, música, que mos demana gent de segona generació, de segona edat, inclús gent jove, i tu dius, quan estan ficats dins aquest món, això és un cover, és a dir, però això ho han tret d'una cançó dels anys 50 o dels anys 60, o dels anys 70. I són com a versions, per dir-ho d'alguna manera, i dius, ostres, que és de bona aquesta, dius, sí, però no és original 100%, evidentment. No, és que si te fixes, jo m'agrada molt veure reportatges, i moltes pel·lícules, de música pel·lícules, són música de fa 200 anys. Sí. Entens? Perquè era un hombre, era un hombre, de dibujos animados, que tenia la música molt antiga. Bé, la música, quan és bona, és guapa, sempre agrada. I té música per relajar-te. Jo, quan tinc que fer una feina delicada, me poso marxes militars. Quan tinc una altra feina de senzill, me poso boleros. O música mallorquina. Jo no puc estar, jo he de fer feina... Depèn del teu estat d'ànim i del que hagis de fer, poses una carpeta musical a una altra. Exactament. És a dir, segons l'estat necessites alguna cosa. Sí. I la música... Si estàs trist, no posaràs balades lentos, molt romàntics, de desamor, no? O sí, o t'agrada més. Dius, todo pa mi. Quan estàs en baixa moral, has de posar música com de l'Escenario, que això t'anima. Has de posar música que t'anima, no que te tiri en terra. Exacte. És a dir, la música és per acompanyar aquella música quan eren jovenets, que ballàvem en Pol Llumet, Sí, bueno.
Això s'ha perdut. Anàveu allà en aquelles sales de festes amb el pick-up i tal, no? Exactament, picadors. Te veig. Deixàvem la lota i després m'anàvem de picar les estrangeres. Molt típic de Mallorca. Exactament. Molt típic. Molt nostre, Sí, molt Xisco, nostre. com Sí, Besame Mucho i tots aquests puestos així. Però gràcies a això, Maria, avui tenim turisme. Sí, això sí. Les sueques d'aquell Sí, temps. es veia. Sí. I, hem xerrat de la trobada mallorquinista i de mallorquinitat, que va anar tan bé, que ella hi era amb la seva gent de Som d'aquí, i mos has comentat, bé, per circumstàncies meteorològiques, per força major, no mos hem volgut arriscar, i hem aplaçat el que anava a passar aquest cap de setmana a Castell de Bellver. Correcte. Que això encara no tenim fetge, però posarem data. No tenim fetge perquè el dia de 9 hi ha un marató, Sí, dia 26 hi ha una caminada del càncer, Seré tant dia de 9 en el Castell de Bellver com dia 26 amb l'associació. dia 2 a Sant Mors, i ja crec que no ens podem arribar a fer... Ja s'ha de fer l'any que ve. L'any que ve. Estem barejant per març. Si tot va bé, perquè enguany, l'any que ve, la Setmana Santa ve molt prest, si hi ha o el 22 de març o passat Setmana Santa. Ve prest l'any que ve, no? També puc dir que la gent que s'ha apuntada no se preocupi, que li serveix per la pròxima vegada. Molt bé. Entens? No han de fer doble feina. No han de fer, pot guardar el material que li han donat i quan avisem en temps, supos que en 15 dies ja sabem fetge data, perquè també han xerrat amb l'Ajuntament, han xerrat amb Som Mallorca, també que fetges que va bé, perquè han de comptar que quan feien la pujada necessitem la policia local, necessitem protecció civil. I no te pot coincidir amb un partit del Mallorca si fas segons que... Dia 22 i 29 no hi ha partit del Mallorca, però dia 29 comença la Setmana Santa. No ho poden fer. Dividit dia 29 i ara tenim 22 o després de Setmana Santa. Bé, aviat ho direm. Tot l'únic que ho Sí, sabíem. jo crec que en 15 dies ja sabem més o menys data. Jo quan veig aquí a les pantalles fent camí, quin bon eslògan, no? Paula, cultura, mallorquinitat, ambient, societat. Això és cosa del teu amic. De Miquel Ferrer. Miquel Pesadet. Ferrer de Penya Segat. Aquest pesadet, un poc pesat. No, però és que la veritat és que està bé, fent camí. No, la veritat és que la red social, que avui és el que funciona més, el du bastant bé. Demà ens reunim per xerrar del tema de l'emplaçament. I és veritat que, com sempre he dit jo, tenim un gran equip. L'equip s'està incorporant de Maria, ara. Vaja, perquè, sempre vendrem. Sí, Quan es necessiti, allà serem. Bueno, molta. Ara, el dia 15 van fer, com tu saps, dissabte passat el sopar voluntaris, que eren 120 persones, i ara, el 15 de novembre, si tot va bé, i el bon Jerónimo l'ajuda en el temps, perquè vam anar a influència de Sant Pere. Farem el dia 15 de novembre, farem la torrada de voluntaris, que la Maria, si no ara nou i el seu grup actuaran, deixaran una paguita que és la jefa, aquestes coses. Anaves a dir que ella se posarà a torrar o...? Sí, després. El seu grup també ho podrà fer. Claro, entre tots, a donar una mà a tots. Jo no li tornaré, jo pots comptar, jo no li tornaré. No som bon torrador. I més volen fer Son Parera, que és un poc més, i volen fer també... Està molt bé aquell parc. En col·laboració amb l'associació de veïnats de la Ruta Jardín volen fer una festa infantil i un mercadillo. Els que vulgui posar un puesto a les redes socials hi ha un telèfon perquè s'apuntin. I també volen fer un pot de festa infantil. Volen festa de tothom. A passar-ho bé. Per 4 dies que ens queden. Molt bé, a disfrutar. Sempre tenim la gent gran present, però vareu crear el nou departament per gent jove i estàvem amb els nins. Encara no està creant. Estàu pronts a iniciativa. Està en iniciativa, estem preparant la gent, perquè primer hem de trobar el terreno, després hem de sembrar i hem de recollir. I ara estem amb el terreno. Ara necessitem un grup de gent jove que vulgui fer feina. Vinga, que s'animin. Ja ho sabeu, a les xarxes socials, en el grup Güell, trobareu totes les novetats que van fent, que són moltes i bones, de lo nostre, fent camí. Molt bé, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies per tu. Moltes gràcies. Gràcies a tu i ens veurem un altre dia. Ets a casa Canal 4 Televisió. Clar que sí, quan vulguis. Quan vulguis aquí venim. I un dia podem venir aquí amb el grup a cantar un parell de cançons.
Te tomo la palabra? Sí, Ja està sí, fet, eh? sí, cap problema. I ho fem. Anem un dia amb el grup. Molt bé. Música en directe. Perfecte, Com t'he m'encanta. dit, li vas a marxa. Li vas a marxa, ja ho veig, és un no me toque las palmas que me conozco. Molt bé. Besos macos. Això i allò, amb el grup Güell, aquí a Canal 4 Televisió. Manu, en tu.